Senyor, digníssimes autoritats, senyores i senyors amics, el grup 62 i el segell editorial Columna han contribuït en diverses ocasions a plantejar el debat que avui, més que mai, em refereixo precisament avui, 29 de juny de 2010, el dia després, és objecte d'atenció no solament a Catalunya, sinó també a tot Espanya. En el cas d'aquest llibre, el protagonista és l'autor José Montilla, conversant amb 6 personalitats catalanes i el periodista basc Iñaki Gabilondo. Les converses són un tour d'horitzó ampli des del punt de vista català i catalanista de la problemàtica amb què s'enfronta avui Catalunya. El primer agraïment, escollir un presentador per un llibre sempre és un risc, tant per l'autor com per l'editorial, i més en aquesta ocasió en què no pas per mi, però sí per les característiques de l'autor, és probable que el que jo digui tingui un ressò extern superior en el que estem en aquest acte. I per tant, la idea de posar-lo davant d'un tipus de gent que pensa i que a més discurseja ha estat una bona idea. Una idea perquè ha servit d'estímul, ha servit, jo diria, gairebé d'estirataps, per fer sortir el tap i deixar que sortís el bon vi que hi havia dintre de l'ampolla. Jo crec que el llibre s'hauria de dir Montilla, reserva 2010. Espero que el pugueu veure i assaborir. Molt bona tarda a tothom i gràcies en primer lloc a Edicions 62, a Josep Maria Castellet per les seves amables paraules, a Fèlix Riera, director editorial, per haver-me proposat la idea d'aquest llibre i una mica contrari segurament a les receptes habituals en temps de pirotècnia efectista i instantània de consum més electoral. I gràcies a l'amic Major per les teves paraules sobre una obra que certament, com tu deies, té molt de col·lectiva, de col·lectiva i coral. I gràcies també de manera especial a Anna Cabré, a Carles Casajoana, a Iñaki Gabilondo, a Gabriel Ferrater, a Ramon Folch, a Rosa Maria Malet i a Pedro Nueno. La conversa amb tots ells va constituir una lliçó i també de dir, tot un honor per a mi. I en aquest sentit les converses han estat un exercici que hem fet desprenent-nos segurament dels prejudicis i apriorismes i mantenint l'esperit crític en tot moment. Al final de cada conversa hi havia la sensació, crec que compartida, en alguns casos constatada i comentada fins i tot, que caldria seguir parlant llargament, és a dir, que hi havia més tema de conversa, que se'ns havien quedat coses a l'ampolla. Bé, espero tenir en el futur ocasió de reprendre amb cadascun d'ells o amb tots ells el fil de les nostres converses. L'editor em va suggerir la idea del títol a partir de la constatació que el llibre, vist en conjunt, representava un exercici certament discutible, com deia Joan Major. Estic convençut que la societat catalana en el seu conjunt, en la seva immensa majoria, hauria pogut avançar més i millor en la consolidació d'un sentiment compartit i no del simple consentiment passiu acceptat de pertinença a un sol poble. Per tant, res més que, repeteixo, i acabo per on començava, l'agraïment a l'editorial, a Josep Maria Castellet, a Fèlix Riera i a Joan Major per la seva presentació i a tots vosaltres per la vostra presència, especialment d'aquells que us agradi el futbol. Gràcies.